molt emocionant, no us ho podeu. Jo vaig venir ahir sola per veure l'exposició, Jaume, gràcies. Perquè a més el Jaume havia vingut a la meva classe amb els nens, perquè havia escrit llibres per nens, per jovent, i a l'escola ho aprofitàvem tot, aquí hi ha uns quants mestres que segur que també, i per tant el Jaume, a la Gemma i al Carles. I m'ha fet, a més, m'han deixat col·laborar. He portat cosetes, els meus fills també m'han ajudat a trobar coses. Sort que sempre hi ha algú a la família que guarda coses, perquè jo tot ho llenço. Per tant, ha sigut molt emocionant. Gràcies a tots els que heu vingut. I sobretot a la meva estimada Coral, perquè els últims anys del Lluís, o l'últim any que va estar al Coral, el Lluís ja no era ell. I en alguns moments, doncs, s'enfadava i no seguia. I, en fi, van ser molt durs. I jo no tinc paraules per agrair al Ramon de la Coral i a la família i a tots els amics que sou i heu vingut. Per tant, gràcies, ha sigut un acte molt, molt maco. Gràcies, Jaume. Va bé.